Benvingudes i benvinguts a aquesta sèrie de videotutorials creats per la comunitat de coordinadors TIC. En aquesta ocasió anem a explicar-vos la manera o una estructura possible d'una aula de coordinació docent en el centre. Per a crear una aula de coordinació docent heu de tindre els permisos delegats per part de la direcció del centre per a poder crear l'aula. Una vegada el director vos dona permisos per a poder gestionar l'aula, podeu afegir participants i llevar-ne i altres rols administratius que vos ha de concedir la direcció del centre. Primer que res, per accedir a la creació d'una aula de coordinació docent, hauríem d'entrar dins del sabor docent. Per tant, punxaríem dins del sabor docent i posaríem el nostre usuari i la nostra contrasenya d'Ítaca, igual que l'accés a qualsevol altre, però accediríem a través del sabor docent. Com veieu, així tinc una estructura ja feta d'una possible aula de coordinació docent. Com veieu, és una estructura molt senzilla. Simplement faltaria veure com s'ha arribat fins a aquesta estructura. En aquesta ocasió, aquesta aula té un apartat d'informació del centre, que és un fòrum en el que s'anirien publicant totes aquelles notícies relacionades amb la gestió del centre per als companys. Si jo volguera afegir qualsevol missatge, com vegeu, qualsevol persona podria afegir informació. El següent apartat és un apartat de documentació general del centre. A aquest apartat, com vegeu, està restringit l'opció. Només estarien disponibles, o sigui, només podrien accedir a posar informació a les persones que foren gestor de curs. La resta de persones només podrien visualitzar la informació. Aleshores, si jo fora gestor de curs, podria accedir i canviar la documentació. Un accés a la pàgina web del centre, en la que està l'accés directe a la pàgina web on van penjant-se tots els apartats que vulgui publicar al portal. I després una estructura de grups que està basada en els cicles del centre. Com veieu, grup d'infantil, grup de cicle inicial, grup de cicle mitjà i grup de cicle superior. Com aconseguim o com fem aquests apartats? És simplement crear un curs per temes i posar els grups que considerem en cada tema. Molt bé. En aquest cas, en aquest curs, estan restringides l'accés a les persones que pertanyen a cada cicle, però això es pot canviar i es pot deixar sense fer ningú tipus de restricció. Com han restringit això? Doncs hem fet grups, hem creat grups, en els usuaris hem creat grups. Com vegeu, cada grup pertany a la categoria que correspon al seu cicle concret. En el cicle inicial n'hi haurien 5 persones, en el cicle mitjà n'hi haurien 6, etc. Aleshores, aquesta gent que serien els gestors del curs són els que podrien fer qualsevol tipus de modificació en el curs, i la resta de gent serien simplement visualitzadors. Val? Dins de cada cicle o dins de cada equip n'hi ha una persona que té permisos per a poder modificar aquestes carpetes. Per tant, en aquest cas hauríem posat al coordinador de cicle. El coordinador de cicle pot accedir i canviar les carpetes i afegir documentació. Com veieu, és una estructura molt senzilla, és una estructura que es pot crear fàcilment i que ens permetria de manera molt senzilla poder administrar totes les activitats que es fan en el centre al llarg del curs. Fins ací aquest videotutorial. Esperem que us hagi sigut d'utilitat. Podeu consultar més informació en la pàgina web i el portal de CVTIC, així com en el canal de YouTube de CVTIC.